Divendres 3 d'agost a 3 quarts de 10, la pilota torna a rodar a Cornellà al Prat. El nou espanyol es presenta davant el Montpellier, l'actual campió francès. Dos equips històrics cara a cara en la 38a edició del Ciutat de Barcelona. No t'ho perdis. Espanyol-Montpellier, vine a l'estadi. Entrades disponibles a la web del club, Ticketmaster, Marca Entrades i Ticket Bureau.